Diga? I amb Halloween de nou el cine de terror ompli sales i domina l'streaming. Me tape, no vull mirar, me gusta sentir l'adrenalina. El gènere viu el seu millor moment, recapta milions i guanya públic amb nous formats. I aquestes hibridacions amb altres gèneres o amb altres aproximacions estètiques afavorisca que ho diguem, tanqui els ulls una mica, però la resta em mereix la pena. El risc narratiu del terror independent desafia la taquilla i escola Cannes o els Òscar. Comença a ser molt autoconscient a nivell d'estructures, a nivell de formes, i el que fa és jugar amb allò que l'espectador ja espera de la pel·lícula de terror. Quan l'espectador vol jugar, són pel·lícules molt eficients. Els que amb gust s'exposen al terror... És una forma de conectar, però, claro, no és real. El que els enganxa és sometre's a una muntanya russa d'emocions. Aquesta combinació entre por, activació intensa, fisiològica i, a més, sabent, el cervell sap que està sentats en el sofà de casa. Disfruten del perill, perquè segur que sobreviuran o no.